El líder de Convergència i Unió i candidat a presidir la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, ha estat aquest dimecres de visita per diversos municipis del Vallès Oriental. La primera parada ha estat al poble de Sant Celoni, on després de citar-se amb l'alcalde, Francesc Deulofeu, ha visitat el mercat. Allà ha pogut parlar amb els paradistes i amb la gent que passejava pel centre del poble. En la majoria dels casos, els salonins i salonines han mostrat la seva insatisfacció per la política que s'està duent a terme i han demanat un canvi de rumb en el país. És un motiu més per reclamar una gran majoria a Catalunya. Ho dic així de clar. És un motiu més per reclamar una gran majoria que porti el canvi polític en aquest país, perquè d'aquesta manera no es pot continuar, això està clar. Jo crec que cal un canvi també d'actituds i un canvi en el model de defensa dels interessos catalans. Pels convergents, l'única opció de canvi passa per apel·lar una gran majoria al Parlament de Catalunya en els propers comicis. Ho ha dit a la visita que ha fet a la multinacional catalana Salicru a Santa Maria de Palautordera. Sembla que ara és el moment de recordar que necessitem una gran majoria en el Parlament per endreçar el país, per posar-lo en solfa, per donar-li serietat i per poder encetar aquests nous camins que certament Catalunya necessita, però que necessita fer-los d'una manera responsable i amb un govern fort que tingui lideratge i que tingui projecte. I atenció amb segons quines coses, perquè si anem debilitant aquesta gran majoria, doncs què hi pot haver? L'alternativa serà un tercer tripartit. I el tercer tripartit crec que és una de les coses que realment els catalans no volen de cap manera. Mas no ha volgut parlar de pacte, ja que considera que la clau de les properes eleccions està o bé en la continuïtat del tripartit o bé en un govern de convergència parlamentària. Després de visitar les instal·lacions d'una de les multinacionals catalanes més importants, els convergents s'han dirigit fins a Vallgorguina, on els esperaven uns 150 petits i mitjans empresaris per dinar. La majoria d'emprenedors que s'han donat cita allà han coincidit en dir que s'ha de potenciar el teixit empresarial perquè el país tiri endavant. El que volem és un cop de timó que està una mica més, tots els empresaris estan més recolzats del que estem fins ara. Fins ara, vull dir, crec que nosaltres som els impulsors de llocs de treball, que és el que avui en dia estem mancats a tot l'Estat. I doncs, bueno, necessitem una mica de recolzament i que els polítics i que tothom reconeixi que ens han d'apoyar i ens han de facilitar molt les coses per poder anar tirant endavant, perquè si no ja no tenim aquestes ajudes, aquestes facilitats, doncs difícilment podem tirar endavant i crear llocs de treball. Home, el que m'agradaria, parlant com a empresari, és que el partit que governés fos sensible a que un país sense emprenedors, a mi m'agrada més l'expressió emprenedor que empresari, és impossible. És impossible perquè tot tren, d'alguna manera, ha de portar la màquina que el tiri, no? sense menystenir els altres elements de la societat. No? En aquest sentit, Mas ha ofert una xerrada amb to informal en la que ha elogiat els empresaris, que són, en paraules seves, els que acaben generant la riquesa del país. Per això els ha cedit el torn de paraula i els ha demanat la participació del públic amb crítiques, idees o reflexions. Jordi Turull, president de la Federació de Comarques Barcelonines de Convergència Democràtica, ha volgut agrair també als empresaris que, malgrat la crisi, continuen tirant endavant el seu negoci.